El mercat immobiliari català dona un nou símptoma de recuperació. El passat mes de juliol, el nombre d'hipoteques constituïdes sobre habitatges es va incrementar un 2,6% en relació amb el mateix mes del 2009. En canvi, al conjunt de l'estat espanyol, la xifra va caure un 6,8%. Segons les dades de l'Institut d'Estadística Espanyol, a Catalunya el preu mitjà per hipoteca va augmentar un 7,52%. L'increment en el nombre d'hipoteques subscrites sobre habitatges es deu en gran mesura a l'evolució a les comarques de Lleida. A aquesta demarcació es van subscriure 828 hipoteques amb un valor superior als 88.000 euros. Això representa un 47% més que en el mateix mes de l'any passat. Un fet que explica aquest fort impuls dels contractes hipotecaris és que els preus a Lleida són els únics que baixen de les demarcacions catalanes.